que ens ve a parlar del seu primer disc en català titulat Segueix-me el fil. Bet, bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies. No, gràcies a vosaltres. Escolta, el disc es diu Segueix-me el fil, fas referències en moltes cançons, també amb tot el que és el disseny, a la costura, una cosa molt artesana de tota la vida. Com ha sorgit aquesta idea? Doncs mira, va sortir perquè jo, molta gent em diu, ai, em sorprèn, però és veritat que jo coso, bueno, sobretot més que cosir, coses amb ganxet, amb llana, i bé, doncs com que jo ara des dels últims anys estic bastant aficionada a fer coses així de més labores, per dir-ho així, doncs ho vaig trobar molt bonic d'utilitzar-ho de leitmotiv, saps?, de concepte del disc, perquè em donava molt de joc pel disseny i també per la temàtica d'algunes cançons, fer paral·lelisme amb l'amor i tot això. Un bon exemple és la cançó Tots els botons, és el single de presentació, que en realitat és una cançó d'amor. Sí, totalment. És com una declaració d'amor, no?, de dir-li a algú la millor merceria del món és amb tu, és en plan el millor que conec, perquè per mi una merceria és un paradís, en sèrio, que una merceria em torno boja, estic allà, quantes coses, m'encanta. I li estic dient a una persona que m'he enamorat d'ell, que tinc ganes de fer-ho bé, de fer bona lletra, de brodar-la, i era com jugar amb el doble sentit aquest, però clarament una cançó d'amor. Quins són els ingredients adequats que alguna vegada has dit que et faltaven per gravar en català, que ara tens per gravar en català? Doncs crec que han sigut diverses coses que han fet que ara em decidís a gravar en català. Els altres, això que, de fet, a part d'aquest, només tinc 2 discos al mercat, s'ha barrejat que en l'últim any he tornat a escoltar molta música en català, s'estan fent propostes aquí a casa nostra molt interessants i d'estils molt variats. I jo crec que això també d'alguna manera em va motivar, a dir, jo també vull formar part una mica d'aquest grup de gent que en català fa una música interessant. Realment sí que és com si fos un primer disc, un començament, de dir, en català, i de fet em vull gravar més en català. A part també hi ha col·laboracions especials en aquest àlbum de gent que fa música a casa nostra des de fa molt temps, que sap perfectament el que es fa, a més, com entre d'altres, en Marc Parrot, en Jaume Pla, en Amazoni, etc. Què has après d'aquesta gent? Composar una cançó és una cosa que considero molt difícil, que és un art, el saber escriure cançons, i és un terreny en el que jo encara em sento una mica insegura i en el que estic explorant i estic començant. Volia que el disc, a part de les cançons meves, tingués cançons, el que has dit, de gent que sap el que es fa, que té per mà escriure cançons i, a més, que gairebé tots les van escriure ja pensant que serien interpretades per mi. Llavors, espero, ja no només d'ells, sinó de la majoria d'autors que m'agraden i de la música que escolto, anar aprenent a fer-ho millor, a superar-te i escriure lletres potser no tan simples, no tan òbvies. Ara parlem ja dels escenaris. El que molta gent té ganes també és saber com sonarà el nou disc de la Bet en directe. En directe. Jo crec que la gent on em podrà sentir més és amb un format més acústic, moltes vegades amb 2 o 3 músics, que sona molt bé també, perquè a mi m'agrada molt, a vegades és quan veus realment l'essència de la cançó i del cantant i del músic, quan és petit format i de prop. Jo crec que d'aquests ens en farem un fart. També tenir la gent a prop i fer una cosa així íntima és molt l'essència també del disc, vull dir que suposo que també serà molt així. Moltes gràcies per parlar-nos d'aquest Segueix-me el fil i molta sort. Moltes gràcies.